Augusto Fernández fa el bot a Moto2. El mallorquí disputarà el que resta de Mundial amb l'equip Pons Racing després de substituir el pilot Héctor Barberà. Molt content, l'equip Pons també és un bon equip, amb en Baldassari, que és el meu company d'equip, ha guanyat carreres un guany. I joder, era un poc un somni, no? Era d'un dels equips que en un futur t'agradaria arribar, no? per poder guanyar carreres i lluitar per un Mundial i mirar, arribat d'aquesta manera per substituir un pilot i joder, molt content. L'any passat el mallorquí ja va córrer Moto2, però al final de temporada l'equip no el va renovar. Penses moltes coses, ha estat un hivern difícil, molt llarg i que tothom tens a pensar moltes coses, però bueno, ja té quasi la gent que m'envolta, pues, han seguit fent feina i sabien que havien de tornar perquè podem estar allà i bueno, crec que ho hem demostrat. Augusto Fernández té ben clar quin ha de ser l'objectiu per aquesta temporada. Home, l'objectiu és guanyar carreres i lluitar per un Mundial, però jo crec que ja que és mitja temporada, l'objectiu principal és preparar l'equip bé, no? Fer bona feina en l'equip. L'objectiu de cara a final de temporada és estar sempre en els 10 primers. Per lluitar per una plaça entre els 10 primers, August haurà de competir contra un altre pilot mallorquí, Joan Mir. Fa temps que no corrien junts, hem corregut sempre des de petit, però bueno, ahí està un nivell molt fort, tant psicològicament com tot, tècnicament, físicament, i en vos compte ja firmat de MotoGP, que això te fa estar més fort, no? Però bueno, és un rival més ara i intentarem guanyar-lo en cada carrera.